La vila de Molins de Rei compta amb molts segles d'història, segles durant els quals han passat fets molt significatius i personatges de gran rellevància. El general de Felip II als Països Baixos, que és conegut per tots, Lluís de Requesens, Bernat el Ferrer, la passejada per la vila de Cristòfol Colom, el príncep Marià d'Arborea, Alfons XIII, les estiuejades a Sant Bartomeu de la Quadra de Lluís Companys, entre altres. Tots ells van conèixer la nostra vila, que ubicada junt al riu Llobregat, el qual feia de frontera entre la Catalunya la Vella i la Nova en època musulmana, va tenir el seu pes històric. Endinsant-nos en la història de la vila de Molins de Rei, Josep Barba, empresari molinenc i molt aficionat a la recerca històrica del municipi, ens va presentar fa uns dies la seva nova troballa, que resulta ser molt interessant, ja que és desconeguda pels molinencs i molinenques. Josep Barba, a partir de recerques bibliogràfiques i interactives, ha descobert que un dels personatges amb simbologia i importància política de l'illa italiana de Sardenya, Leonora d'Arborea, va néixer a la vila en ple segle XIV. La història que des del seu despatx ens explicava Josep Barba es remunta a la conquesta de Sardenya per part del rei de la corona catalana-aragonesa, Alfons III el Benigne, a principis del segle XIV. Alfons posà aquesta illa com a virrei al duc d'Arborea, el qual va enviar els seus fills als territoris del comtat català per tal de crear llaços familiars amb la noblesa de l'indret. El duc comprà la vila de Molins de Rei i allà hi viurien els seus fills. Un d'ells, el príncep Marià, que va tenir descendència a la vila. Va tenir una filla anomenada Leonora durant l'hivern de 1340, però aquesta nena hi va estar poc temps perquè el 1342 se'n va anar a Sardenya perquè hi governaria el seu pare Marià. Leonora d'Arborea va viure a la ciutat d'Ortisano i allà va créixer fins a arribar a ser una gran governant. Leonora va resultar ser una dona de gran rellevància, ja que va ser la propulsora d'un redactat de normes anomenat Carta de Logos, que s'allunyava de les normes pròpies de l'edat mitjana o la feudalització. Aquesta carta millorava les condicions de vida de la població més baixa de la piràmide social. La Carta de Logos va perdurar fins al segle XIX, és a dir, que durant gairebé 5 segles va ser vigent. Leonora d'Arborea va tenir molta importància i encara se la recorda a l'illa de Sardenya. Empremtes artístiques o literàries ho demostren. Se la va simbolitzar i mitificar. Es parla d'ella com una dona bonica, intel·ligent, sana, amant de la naturalesa. Fins i tot associacions feministes actuals porten el seu nom. Llegeixo per internet un document en el que ens diu que possiblement va néixer el 1340, el mes de febrer, a la vila de Molins de Rei, d'un llibre que encara no s'ha publicat. És a dir, hi ha una nota a internet que diu d'un llibre que encara no s'ha publicat us passem un fragment, i aquest fragment està firmat per l'historiador més important. Llavors, les sospites o el que a mi m'havia quadrat de dades, contrastat amb que ja ho hagi dit la persona, per mi, en aquests moments, que més escriu sobre la història sarda o de Sardenya, d'aquella època, sobretot mitjaval, a mi pot ser com una certesa amb una troballa. El que és cert és que no hi ha cap, jo no tinc cap document. Jo només sé que probablement va néixer a Molins de Rei. Llavors, en aquest sentit, seria interessant fer una recerca ja més certa i, sobretot, això s'origina en un estat que es diu Oristano, a Sardenya, doncs entablar amb Oristano els primers contactes per veure fins a quin punt és cert, no? Malgrat que hi ha opinions diverses sobre el naixement d'aquesta gran dona, Josep Barba ens afirmava que els indicis que fos nascuda a la vila de Molins de Rei tenen més força, gràcies sobretot a un llibre que està a punt de publicar-se. Malgrat que els de la localitat d'Ortisano, situada a la costa oest de l'illa, diuen que el seu naixement no és a Catalunya. El llibre, que a internet ja se'n fa ressò, mostra que Leonora d'Arborea va néixer al febrer de 1340 a una bonica vila de la península Ibèrica. Llavors, en aquest escrit ens diu que era filla del príncep Marià, casat regnant de Bas Serra, que un altre dia en podem parlar també, d'Arborea a Sardenya i de la madre Tímbora, de la família catalana Rocaberti. Era nata nella península ibèrica, verso el 1340. Diem que és sobre el mes de febrer, per la nostra comunitat, probablement a Molins de Rei. Un paesello fresco e lindo, d'un centenario d'anima, arrogato in mezzo di frutti i fra i monti di Collserola, bueno, tot el text és llarg. Doncs aquí és la primera vegada que jo llegeixo per escrit que la Leonora pot ser de Molins de Rei. I això és un llibre o una nota que va sortir el 2003 en una web sarda. El llibre no sé si està editat, però en aquests moments deia que encara no estava editat. A Sardenya encara es recorda la figura de Leonora, ja que a més de ser el personatge que va recolzar les revoltes sardes de l'illa, va ser una gran governant pel seu poble.
Molins de Rei sabem d'aquesta manera, per tant, que a la nostra vila hi va néixer en un dia fred d'hivern un gran personatge com va ser Leonora d'Arborea.